Les Fargues del Berguedà és un llibre editat per l'àmbit de recerques del Berguedà dins de la col·lecció Ouro. Un encàrrec que fem a Roser Comas i a Josep Sánchez, que fa anys que treballaven en els arxius comarcals i del país, des de la Corona d'Aragó fins a l'arxiu de Ripoll, el de la Cerdanya i el de l'Urgell, per documentar un patrimoni molt poc conegut a la nostra comarca, com és el de les Fargues. El seu estudi, completíssim, il·lustra des del procés de fabricació del ferro fins a les fargues conegudes de Castellar de N'Hug i les de Guardiola, amb el nom de Sant Llorenç prop Bagà, però també unes fargues que ells han pogut documentar i localitzar geogràficament, com són la Farga de l'Espà, les dues fargues de la Riera de Merlès, les fargues que els fargaires Cavalleria i Elies van construir a la comarca i les que els berguedans Farguell construeixen a la comarca veïna del Solsonès.